Ui, mira, ja ha arribat la resposta de Pedro Sánchez dels milions d'euros que li vaig exigir per reactivar l'economia. Ui, una grabadora. ¡Que no, pesao! Si es que te lo he grabado, para no tener que repetírtelo cada vez. Este mensaje se autodestruirá en... ¡Ui, no! ¡Tres, ¡Oh, quins, collons! ¡Uno! ¡Era broma! Es que los catalanes os lo creéis todo. ¡Bum! ¡Otra broma! Vale, vale. Ja paro, ja paro. President, ja està a punt la videoconferència amb el sindicat de mestres. Sí, Mani? Hola, bon dia, president. Bon dia. Sí, miri, des del sindicat de mestres volíem expressar-li les nostres preocupacions. Ah, sí, sí, esclar, un moment que afegeixo algú. Ah, molt bé. Ara sí, quan vulguin. Ah, qui és aquesta? És del Departament d'Ensenyament. No, és la meva traductora personal. M'ajuda a traduir els conceptes complexes en termes que jo pugui entendre. Una cosa és liderar el procés i l'altra la gestió del dia a dia. Molt bé, molt de gust, sí. President, no estem d'acord amb la reobertura de les escoles en fase 2. Diu que el govern no hauria d'actuar de manera unilateral. No tenim prous efectius per garantir les mesures de seguretat que ens exigeixen. I que no tenen a punt les estructures d'estat. Ui, sí, quina cosa. Necessitem que es planifiqui bé com serà la tornada del curs al setembre. Els professors necessiten un full de ruta. O sigui, hem promès als pares que el curs vinent podran portar els seus fills a les escoles, però no sabem si ho podrem complir. No saben si podran complir amb el mandat del poble. I on és el problema? Home, que s'ha de doblar plantilla. No podem esperar a fer-ho al setembre. Això ho hem de fer ara. Diu que si el govern no actua, es veuran amb l'obligació d'apretar. Feu bé d'apretar! Diu que si us manifesteu, us enviarà els Mossos. I us puc garantir que dedicaré a aquest problema els mateixos esforços que he dedicat a fer república. I que ja podeu esperar asseguts. Ja veig que estic perdent el temps. Escolta, vols dir que això calia que ho traduïssis? Ja sé que penseu que només estic pendent de la república. Però no és veritat. També em preocupo per solucionar els vostres problemes, ja sigui d'educació o de sanitat. Bé, com que els metges estan de vaga i sospitem que tenen una mica de cuento, hem decidit que això ho arreglarem nosaltres, que no n'hi ha per tant. Perquè després diguin que el govern no es preocupa pels problemes dels ciutadans. Sí, bé, aviam. Vagin passant d'un en un en ordre, eh? A veure, qui porta més temps esperant? Però si vostè està com un roure, no cal que passi. Dóna-li l'alta. Estem pitjor ara, ja tornarà. Va, primer pacient. Això ens ho ventilem en un matí. Endavant. Ui, quina mala cara! Sembla que hagi vist una bèstia espanyolista. Té mal de coll, possible amigdalitis. Doncs que no passi fred. Mocador de l'estelada. Així. I cap a casa. Vinga. Jo és que estic molt trist. I em sento sol. Vagi a les calçotades per la república. Està ple de gent i canten cançonetes alegres. Següent! Següent! Hemorràgia, eh? Això necessita un torniquet. Ja és groc? Pau, cap a casa.